Benvinguts al nou capítol de Virus Popular. Avui ens anem fins a Esterri d'Àneu. Avui parlarem amb l'Oriol Riar. L'Oriol Riar és un historiador que la seva tesi doctoral la va rubricar fent un estudi sobre els dietaris de la Guerra Civil. Amb ell parlarem d'aquest fet que ens permet alliberar-nos del confinament, que és escriure. Com anem, Oriol? Molt bé. Gràcies per convidar-me. Res, un plaer i més poder-te escoltar amb un especialista del tema que parlarem avui. Explica'ns, a nivell de, dins la teva vessant com a historiador, el que és la cultura de l'escriptura, certament ens permet o ens ha permès al llarg de la història poder sortir, alliberar-nos del confinament? Bueno, en certa manera sí, perquè el fet d'escriure requereix ordenar el pensament, reflexionar i abocar-ho per escrit. Només per aquest simple fet ja implica una mena de veure les angoixes o veure tot allò que et preocupa o no sempre que et preocupa. Pot ser a vegades que escriguis senzillament per deixar constància d'un fet que estàs orgullós, que estàs molt content. Tot i que normalment se sol escriure precisament per tot el contrari, no? Quan estàs en situacions de crisi, d'angoixa, i aleshores el fet d'escriure-ho te permet veure des d'un altre punt de vista, com extern, i per tant és més fàcil, entre cometes, desfogar-se i inclús trobar-hi solucions. Per això els moments de confinament no només han sortit moltes obres al llarg de la història, la literatura n'és plena, sinó que per un mateix ajuda. Sí, clar, el fet del procés d'alienar-te de tu mateix, podíem entrar a la vessant més filosòfica del terme i buscar-ho, però potser el que ens pot ser més interessant és veure, evidentment coneixem Anna Frank com el gran dietari literat que ha sortit a nivell mundial, però sí que en el nostre territori, de no fa gaire temps, en el teu cas, amb el teu estudi de la Guerra Civil, trobem diferents rúbriques, diferents espais, diferents dietaris de gent que ha anat escrivint en els seus moments. Què ens pots explicar d'això? Bueno, això, el fet dels diaris a la Guerra Civil està directament lligat precisament a un altre conflicte que va ser encara que sembli que no, però és així, a la Primera Guerra Mundial, i la Primera Guerra Mundial, diguem que és el moment, podem dir-ho així, que s'obre el testimoniatge de masses. És a dir, per què? Bueno, doncs, perquè els combatents que van a lluitar ja tenien els índexs d'alfabetització ja eren bastant elevats, sobretot a Europa, a Espanya no tant, i aquests anaven escrivint no només la correspondència, que pensem que la correspondència està sotmesa a una censura militar, sinó també els seus diaris precisament per deixar constància de tot allò que estàvem vivint, d'aquell fet excepcional. En algunes de les ocasions, aquestes notes van acabar convertint-se en publicacions d'èxit. Aquelles publicacions d'èxit són les que van omplir la literatura europea d'entreguerres, diguem així, que són les que van consumir els joves que després van estar a la Guerra Civil espanyola. I precisament per voler emular els testimonis de les novel·les que es llegien, molts van començar a escriure els seus diaris. Comencen a escriure precisament a partir del moment en què la guerra, diguem que els truca a la porta o que els afecta de manera directa. Això vol dir quan, per exemple, s'han d'amagar, s'han de confinar perquè estan sent perseguits per les persecucions antireligioses, diguem així. Per tant, estem parlant del principi dels representants anarquistes quan van a buscar el que serien en clergues. Exacte. Clar, la gent, diguem, no tant de dretes, però més que de dretes, la gent més reconeguda com a religiosa o més obertament religiosa van tenir que amagar-se en molts casos, doncs ells ja comencen a escriure
en aquell mateix moment. I altres comencen a escriure al moment que són cridats a files. O altres quan han de marxar cap a França perquè no volen combatre, per exemple, al costat de la República, o a l'altre costat no volen combatre amb Franco i volen passar-se a la República. És a dir, el moment en què la guerra els afecta de ple. Clar, però llavors en el que seria la vessant francesa també molts acaben en camps de refugiats. Sí, acaben en camps de refugiats, però el tema dels camps de refugiats és sobretot un cop finalitzada la guerra. Mentre la guerra està durant, o mentre la guerra té lloc, diguem que si no poden treballar a França, si no tenen algun contacte, a més, directe, els obliguen a tornar o al costat de la República o al costat de França. Vale? Sí que el que tu dius, o el que crec que a lo que te refereixes, és una vegada finalitzada la guerra, tots els camps de concentració francesos, allí també hi ha molts diaris personals. Sí, em referia justament a aquesta part, que també és un altre confinament, que sortien de la guerra i acabaven en un camp de concentració. Bueno, doncs m'he trobat també amb molts combatents. Per exemple, si comencen quan surten de casa, perquè ens entenguem, normalment deixen d'escriure no quan acaba la guerra, sinó quan tornen a casa seva. És a dir, quan ells consideren que ja estan al seu àmbit, amb la tranquil·litat o suposada tranquil·litat, perquè recordem que era la postguerra, de la llar familiar. Clar, els que fugen a França davant l'ofensiva feixista, que es veuen reclosos en camps de concentració francesos, ells continuen escrivint. Perquè moltes vegades aquesta reclusió, el fet de malviure en camps de concentració per ells és inclús pitjor que estar a primera línia de foc. Per tant, ells continuen escrivint. Una cosa comuna entre tant aquests dietaris del moment inicial de la guerra, alguns li diem el terror roig, com durant la guerra en el front, com a la postguerra en els camps de concentració, hi ha alguna cosa en comú entre ells? Sí, jo crec que el que hi ha en comú, i és algo bastant més, entre cometes, banal de lo que ens puguem imaginar, i que, de fet, unifica tots els diaris, són les apel·lacions a casa o a la família, com a via precisament de sortir d'aquest confinament. Confinament entès a grans termes. Sí. A casa o sigui a les trinxeres. I és precisament el contacte amb els que estan a la rereguarda. És la via que tenen, la via directa que tenen amb aquesta gent. Per això la correspondència també és tan important. No és tan important el que hi diguin, perquè el que hi diuen al final tenia en compte el tema de la censura militar, són coses bastant banals. Des de te trobem a faltar, aquí fa molt bon temps, etcètera. Perquè a més he tingut l'oportunitat de comparar cartes escrites a casa amb el que el soldat aquell mateix dia escrivia al seu diari i la diferència és abismal. Perquè tu a casa, a més, tampoc t'interessa dir que estàs malament o que ho estàs passant malament. Perquè els de casa ja pateixen prou com perquè a sobre els incrementis aquesta angoixa perquè fa el fill, saps? La gent que està confinada a casa, que només té les 4 parets, el que solen escriure està més relacionat amb les seves reflexions internes. I aquí es veu molt bé, sobretot amb els religiosos. A més, solen tindre una forta base ideològica i ells reflexionen molt amb això. Les pregàries, de fet, utilitzen el diari com a eina de pregària també. Els diaris escriuen les pregàries com a pregària, com a comunicació amb Déu. Després, quan aquesta gent deixen el confinament familiar o allà on han estat amagats i van al front, veiem com l'escriptura ja deixa de ser tan interna o tan interior, tanta reflexió, sinó que se fixen molt més en el que succeeix al seu voltant, amb la vida a les trinxeres. I això, evidentment, també succeeix amb els soldats republicans o qualsevol soldat que se'n va a files. El que passa és que aquesta gent, el interessant, és que tenim, o no he pogut comprovar, el que escrivien mentre estan confinats comparant-ho amb el que estan al front. Clar, vull dir, realment
tenint en compte la vessant familiar de, escolta, no es preocupin per mi, doncs, evidentment, suposo que el que parles amb tu mateix, que ets potser més cru o més directe, ho deixes més naïf de cada família. Ens comentaves que tenies alguns textos que ens podies llegir. Sí, per exemple, mira, he agafat d'un republicà i d'un nacional, bueno, no nacional, els dos són catalans. Bueno, un bàndol i l'altre. Del principi mateix de la guerra, perquè veu aquesta angoixa i sobretot la profunda fe que tenien aquesta gent, no? És del centre de Catalunya, és dimarts 21 de juliol del 1936, és a dir, poc temps, tot just com iniciada la guerra a Catalunya, de fet, el moviment revolucionari, diguem. Déu meu, sols vos sabeu per què les flames dels incendiaris han cremat la vostra casa. Sols vos sabeu per què ens permeteu de passar aquestes tribulacions. L'església de Gèlida, ahir, avui la nostra, la de Sant Sadurní i la de l'Avern. De la nostra encara no sé fins a quin punt arriba la destrucció. La de l'Avern està cremant, la fumera sacrílega està recobrint tot l'edifici. Des del meu terrat fa uns moments l'he vista i nosaltres fa un moment. Sí, sé el que escric. No sé què volia escriure ara. Només sé una cosa, Déu meu, que vull ser i no sé què fer. Només sé que en mi hi ha el neguit de restaurar i no sé com restaurar. Després continua. Déu meu, preneu-me i feu-me servir quelcom. Si el meu ideal, si la meva vocació encara no està ben concreta, com a punt fixe dins del meu esperit, assenyaleu-la i concreteu-vos-la. L'endemà, he rellegit i asserenat el que vaig escriure ahir. No en retiro ni una paraula. Què més podria afegir després d'això? Res més, sinó que he de preparar encara més el meu esperit per a que visqui en un estat latent de desig de superació. L'endemà, l'estat nerviós de la meva mare m'hi fa posar a mi. La por i el temor exagerat que sent la fa estar intranquil·la i mina la seva salut. Aquesta tarda, per por que es presentin a casa els del comitè revolucionari, han tret el sagrat cor del cancell i el de la porta. Jo m'hi he enfadat i potser he estat una mica dur. Ara més que mai, els he dit. Però no ha pogut comprendre'm i encara s'han posat més excitats. El dijous 23 de juliol, per exemple, el moment de confinament, encara no valen els trens. Estic recelós a casa i no puc anar a Barcelona per treballar ni sortir de casa per prudència. Faig una mena de vacances que ni mai haguessin vingut. És dir, Déu sap per què ens envia totes aquestes coses, però no sé aprofitar el temps. Podria estudiar, però com fixo l'atenció quan cada moment em distreu en remors converses? Avui, per almenys, he fet una cosa de bo. M'he ordenat una mica els llibres. De fet, és un clàssic que ara mateix estem revisquent molts, que aprofitem per endreçar el despatx de la biblioteca de casa. Jo penso que està sent l'esport universal aquests dies, sí, segur. Que neteja. Déu-n'hi-do, realment és colpidor el fet de dir que aquesta cruesa, tot i estar en el moment en què està, si ho fem més banal, és això, trobem semblances al que avui en dia estem fent. Un testimoni és precisament d'un soldat republicà que està internat en un camp de concentració franquista en plena guerra civil. De fet, és el dia 28 de maig i està al camp de concentració al costat de Burgos. I he agafat aquest text perquè, de fet, resumeix molt bé el que és cada dia i com s'adreça a la família, una mica el que us he comentat, no? Encara que escriu per ell, La vida de costum, treballar pelant patates, segonetes ha de dir, i contínues baralles entre catalans i los de la tierra del Capullo. Avui compleixo 20 anys, estava esperant aquest dia amb desig de passar-lo junt amb vosaltres i per culpa de la maleïda guerra estic presoner, tractat com un gos i amb un desig de plorar. Si no fos per la confiança en Déu que algun dia seré lliure, jo crec que faria algun disbarat. D'ençà que tinc 20 anys, em sembla que m'he tornat molt més seriós i quan torni ja cal que em respectis perquè seré un home d'edat, però amb tu no s'hi pot romandre serio. T'estimo. Déu-n'hi-do. I això que, a més, tal com comentes, és a dir, són cartes que ja estan filtrades
No, cartes no, diaris. Diaris, aquest és diari, val. Sí, bueno, i l'altre també eren... O sigui, són diaris, el que t'he escrit. Val. Les cartes, sí, també les he estudiat per la tesi precisament per comparar el que se diu a les cartes i el que es diu als diaris. I aquest fragment de diari, encara que parli amb la seva xicota, realment l'escriu per ell, és el seu diari. El que passa és que suposo que ell també escriu, a més, per deixar constància, quan pugui tornar a casa per poder ensenyar què és el que ha estat vivint. Clar. La necessitat d'expressar i de compartir el seu dia a dia. Doncs, Oriol, realment ha estat un petit moment de poder escoltar aquests testimonis. Un gran plaer escoltar-te. Quan vulguis i quan tornem a estar a Esterri, ja et faré un truc i fem una cervesa. Molt bé, home, i tant, perfecte. Moltes gràcies per l'oportunitat. No sé com haurà sortit això, és la primera vegada que ho faig, o sigui que... Bueno, benvingut al món digital del segle XXI. Molt bé, vinga. Gràcies, fins ara. Adéu. Bueno, pues res, que sigui el que hagi de ser, ja està. I tant.